L'esport, la gastronomia i les activitats culturals infantils han estat els plats forts d'aquest dissabte, ple d'actes des del matí fins ben entrada la matinada. Àmbit esportiu, durant tot el matí i la tarda, ha tingut lloc actes com l'esport d'entitats al carrer, amb tenis, passejada amb poni o jocs de gran format, el torneig de voleibol de festa major o la presentació dels equips esportius de l'esport. La novetat de... Molt bé. La novetat d'enguany ha estat la celebració del torneig de botxa, organitzat per l'Associació de Prodisminuïts Físics i Psíquics, ASDI. Els jugadors presents a l'acte han anunciat la creació del primer equip de botxa de Valldoreix. Doncs estem molt vius i tenim moltes ganes de seguir creixent i espero que la col·laboració entre l'MD i la nostra entitat encara sigui molt viva durant tots aquests anys i seguim treballant bé. Pels més petits, l'espectacle familiar Revolució amb la companyia Pentina el Gat ha convidat a tots els més petits de la vila a jugar, a cantar i a ballar una bona estona. Marc, que tenim el Pau ben disposat, tenim la Rodera girant, els músics tocant, així es comenci la Margarideta i la Margaridó. La història, precisament, diu així. Que li tocarem a la Margarideta i que li tocarem a la Margaridó. Que li tocarem a la Margarideta i que li tocarem a la Margaridó. Li tocarem. I ens acostarem al mòbil i tocarem el cap i retornarem endarrere. A la tarda va tenir lloc a l'Ambla Sal Casal de Cultura, la ballada de Sardanes amb la Pobla, amb la Pobla, o el teatre de la Pobla, a càrrec del grup de teatre escolar. Pensi que mato 6 o 7 cada dia. Em faig una destrossa. I a la nit, a la zona del Casal de Cultura, els valldoreixencs i les valldoreixenques van poder omplir l'estómac amb la sentinada popular ecològica, que va estar amenitzada pel ball de festa major amb la principal de la vila. Soc aquí, a la ciutat que el serà per remullar. És per i com pot ser tan brillant. Com un boig de nit d'aquí campanyant. Pinyone, pinyone, a veure unes piquetes troba dins del gran parit. Pinyone, pinyone, una dolceta de bon mig mònica rondi. Els seus carrers tenen l'encís d'allò que ens és produir. La moderna dels artistes més proveris. Actuacions musicals a la Pista Verda amb la Festa Jove van ser les encarregades de tancar el dissabte de Festa Major. Els encarregats d'obrir la nit a la Festa Jove van estar l'Eunuco d'Ipanema i los Muito Obrigados. A continuació va tenir lloc el singular espectacle de l'Always Drinking Marching Band, un espectacle que barreja temes propis amb versions impossibles, molt poc habituals al carrer i que va fer riure i ballar els assistents a la pista.